Quan fa 9 anys vaig crear la botiga Oli i Sal, la primera idea que tenia era crear un celler d'olis. Per què un celler d'olis? Perquè nosaltres tenim celler de vins perquè fa uns 20-30 anys vam revaloritzar el vi, les marques, els raïms, les zones de creació. Jo volia copiar això i fer-ho amb els olis, perquè som el primer productor mundial d'oli amb molta diferència amb el segon. Aleshores, solament a Catalunya tenim una amplíssima varietat d'olis i a la resta de l'estat espanyol igual. Per tant, com aquí només es pot comprar oli envasat, aquí ve també la broma del celler, que era que la gent pogués venir aquí i escollir una ampolla de l'oli que s'ajustés més a les seves possibilitats. Nosaltres només volíem tenir oli de categoria verge extra. Això vol dir que tenim un oli d'una sola qualitat, però amb una àmplia gamma de preus, des de les ampolles boniques, molt ben presentades i amb disseny, fins a olis molt ben fets, de molins més senzills, però que mantenien aquesta categoria de verge extra. A poc hem anat creant un gran interès en la cultura de l'oli i la gent valora el que és prendre un oli bo, i sobretot un oli ben fet, de qualitat extra verge, que és la màxima qualitat de l'oli. A Oli i Sal tenim olis singulars en el sentit que intentem encabir totes les olives que es produeixen a Catalunya, des de l'arbequina, que es produeix a la zona de Lleida i Tarragona, l'argudell a Girona, la farga al Delta de l'Ebre, després Coquello, Vilallonga, empeltre a la zona de la Franja, i després agafem totes les olives de l'estat espanyol, com podrien ser Hojiblanca, Picual, Manzanilla cacereña, fins a arribar a zones inusualment productores d'oli avui en dia, com Galícia, que té una oliva que es diu Brava. Això ho complementem amb sals de tot tipus, tant marines com de roca, i l'últim producte que tenim a Oli i Sal, que vam introduir el primer any, eren els vinagres, amb la qual cosa intentem tenir vinagres de totes les zones importants de Catalunya, olis també aromatitzats, per exemple amb safrà o amb mel, i els olis que ja provenen de Xerès, de la Rioja, etc.